Bon dia a tots i totes. Gràcies per acompanyar-nos. Hola, directora, com estàs? Gràcies per acompanyar-nos a aquesta sessió de webinar de comerç en què presentarem a l'estudi Recodificant el comerç, claus per adaptar-nos al consumidor en un entorn incert. És un estudi que, si em permeteu, crec que arriba en el moment precís. Un estudi que acumula ja el coneixement d'uns quants mesos de crisi sanitària, en els quals hem après ja molt dels canvis dels hàbits de consum que s'estan visquent aquests mesos i que arriba just a les portes de la campanya de Nadal. Per tant, les recomanacions que dona l'estudi per a les empreses comercials estem segurs i esperem que us siguin molt interessants. L'estudi ha estat elaborat per part de la Direcció General de Comerç i el Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Se n'ha fet càrrec la consultora RBD Consulting i sempre en contacte permanent, com és lògic, amb l'Agència Catalana de Consum, pel fet que, com sabem, doncs, l'acte de compra doncs, ha de correspondre a l'interès combinat de l'empresa, de l'activitat econòmica i dels consumidors. Us presento els nostres acompanyants. Tenim a la directora general de Comerç, la senyora Montse Vilalta. Hola, Montse. Hola, bon dia, què tal? Què tal? Directora de l'Agència Catalana de Consum, Montserrat Rivera, bon dia. Hola, bon dia i disculpeu, No, no, i ara. Que va, gràcies per acompanyar-nos, per estar aquí avui totes dues. I en Roger Gaspa. Roger Gaspa és soci director de RBD Consulting, la consultora que ha elaborat d'estudi. Hola, Roger, com estàs? No tens micro, però bueno. Jo aprofito també per saludar el Josep Maria Marcos, el teu soci, que està entre el públic, òbviament, però també ha fet molta feina en aquest estudi. No m'enrotllo més. Director General de Comerç, si ens vols adreçar unes paraules, sisplau. Bé, doncs moltes gràcies, Joan. Ben acompanyada que estic amb la directora de l'Agència Catalana de Consum, la Montserrat Rivera, i també el director de RBD Consulting, Consulting Group, el Roger Gaspa, i ben el Joan Morera, que és el cap de servei d'estudis i nous projectes del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya. Doncs res, benvinguts tots i un plaer estar aquí compartint aquest espai d'informació i de reflexió, perquè avui el que fem és presentar aquestes conclusions de l'estudi que l'hem anomenat Recodificant el comerç, claus per adaptar-nos al consumidor en un entorn incert. Bé, aquest estudi del Departament d'Empresa i Coneixement el que pretén és analitzar aquest estadi de pandèmia que hem estat immersos i buscar i aportar noves eines perquè el sector comercial pugui trobar elements de competitivitat. I ho fem aquesta setmana, com bé deies, Joan, una setmana que estem a les portes d'aquesta campanya de Nadal, també de la campanya comercial del Black Friday i també en plena fase de reobertura en alguns casos d'alguns establiments que havien estat tancats. Per tant, són moments d'inici de treball, de planificació, planificació ja feta, però que encara afilant alguns aspectes. I, per tant, entenem que és més important que mai que aquesta planificació de campanyes pugui tenir una base d'informació per enfocar encara millor aquesta campanya de Nadal. Una campanya que pugui estar basada en dades concretes, que són algunes dades que són les que pretenem avui donar una mica de llum en aquests elements d'economia real i, sobretot, a partir d'aquest coneixement del comportament del consumidor. Avui tindrem elements que ens permetran reflexionar sobre aspectes diferents, sobre aspectes vinculats a qui ens dirigim, a través de quins canals ho fem, quins continguts són els importants, per què es fan les activitats, per què es fan les campanyes, per què la gent compra, etc. El que ens diuen els experts és que el consumidor, arrel d'aquesta situació de pandèmia, cada cop té més ganes de comprar o que està preparat per comprar, per aquesta taxa d'estalvi que ha anat acumulant, poder-la activar. I, per tant, tenim un consumidor a les portes d'una campanya que, a més, també ens diuen els experts i ens corroboren aquest estudi, que el consumidor vol ser més responsable que mai a les seves compres. Unes compres que considera que
que han de ser transcendents i que, per tant, el que fa és que el comerç de proximitat sigui cada cop més protagonista en aquestes properes setmanes de comerç, no? Un comerç que no em deixo, no em canso de repetir que ho ha fet bé, que està fent bé la seva feina i que ha actuat de manera molt conscient davant d'aquesta situació de pandèmia. Per tant, doncs aquest Nadal, doncs buscant aquest comportament o aquesta activitat de compra més responsable, més conscient i sobretot posant en valor aquest comerç de proximitat. L'informe ens assenyala que algunes coses de l'informe, que després el Roger ens explicarà molt més extensament, no? Però alguns aspectes que assenyala l'informe és que 9 de cada 10 consumidors consideren molt o bastant important que l'establiment on compren generi ocupació local i dinamitzi l'economia de proximitat, no? Aquest és un aspecte important a tenir en compte. També, doncs, en l'estudi es tradueix que el 84% dels consumidors compren habitualment en el comerç urbà i la tendència és que aquest valor vagi a l'alça. I finalment, per no fer un spoiler de tot l'estudi, però alguns aspectes que poden ser interessants, no? Les compres a distància creixen amb la pandèmia, però estan lluny de ser de la compra presencial. La compra presencial encara avui és un percentatge absolutament majoritari i, per tant, el que sí que veiem és que el comerç ha accelerat els canvis en la transformació digital i això, doncs, és una bona lectura, que aquest canal online s'ha enfortit, però que encara ara avui el consumidor compra en el món presencial i, sobretot, entra en el món de la compra omnicanal. Per tant, aquest Nadal ens trobarem amb uns consumidors que, evidentment, en situacions molt diferents, però que en termes generals tenim una taxa d'estalvi de famílies, doncs, que ha anat en augment. De fet, el Banc d'Espanya ens diu que està per sobre el 22,5%. I, per tant, la canalització d'aquest estalvi, doncs, pot ser una bona notícia per aquesta campanya de Nadal que ens arriba malgrat la crisi, no? Jo també voldria posar sobre la taula que amb aquesta situació de crisi, i és veritat que alguns sectors han patit més, altres realment han tingut un comportament doncs per efectes del tancament molt negatiu, però també és veritat que hi ha hagut comerç que el sector del comerç encara és atractiu per als emprenedors, per algunes inversions, hi ha hagut sectors doncs que han pogut obrir, han tingut l'oportunitat de fer expansió. Darrerament, doncs, hem pogut veure obertures interessants i altres establiments que han canalitzat i que han trobat sortida amb elements d'innovació, de digitalització, reinventant-se, no? Un sector, el comerç, que es reinventa de manera constant. Per tant, jo vull posar també sobre la taula aquest element d'innovació que té el comerç constantment. Bé, res més. Desitjo que aquest estudi pugui inspirar, pugui donar elements de reflexió, sobretot ara en aquestes portes d'una campanya de Nadal, que encara que sigui diferent, és una campanya que segur tindrà un consumidor més responsable i un consumidor que valora aquest comerç de proximitat. Moltíssimes gràcies a l'equip que ha dut a terme aquest estudi. I bé, dono la paraula a la Montserrat Rivera per tancar aquesta benvinguda d'aquest estudi que ens presentarà després en Roger Gaspa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, directora. Doncs, directora de l'Agència Catalana de Consum, quan vulguis. Pues, d'acord, moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, agrair la invitació de la Direcció General de Comerç i especialment de la seva directora, la Montse Vilalta. També saludar el Joan i també doncs, el Roger Gaspa. Bé, nosaltres durant aquest confinament i aquest postconfinament, doncs, des de l'Agència Catalana del Consum el que hem fet és observar també una mica què feia el consumidor en aquest sentit i veure com incidien aquests canvis de consum dels catalans i quins podrien ser permanents i quins podrien ser doncs, més temporals.
De fet, el que hem vist és que ens trobem en una època de gran preocupació per part del consumidor, sobretot amb dos aspectes. Una, la por a contagiar-se, evidentment, i l'altra, la por a la crisi econòmica. La por a contagiar-se, doncs, què ens deien els consumidors? Doncs que agraïen i tenien molta més confiança en aquells establiments on les mesures de seguretat estaven presents en tot moment, ja poguessin ser doncs, gels hidroalcohòlics, poguessin ser doncs, la distància, etc. No? Les mascaretes, que de fet les porta a tothom, però sí els aforaments limitats es preservessin i es conservessin. Per tant, pensem que aquest és un aspecte important a tenir en compte. I també la por a aquesta crisi econòmica. Ja estem en un període d'incertesa, hi ha moltes persones doncs, que han perdut la feina o persones que la poden arribar a perdre. I això, aquesta incertesa, ha fet que retardessin alguns dels aspectes de compra que potser tenien pendents. Com deia la Montse, l'estalvi s'ha disparat. Per tant, bueno, si això i totes les notícies que ens van arribant des dels governs en el sentit de dir, bé, doncs podrem començar a vacunar, podrem estar més segurs, serà una bona oportunitat per tot el comerç local i de proximitat que tanta falta li fa en aquests moments doncs, que la gent faci aquesta despesa. I també diem doncs, que també hem vist o hem detectat que aquesta pandèmia sempre pot ser una arma de doble fil, en el sentit de que sí que la gent doncs, és molt més conscient de fer un consum responsable, de fer un consum sostenible, de proximitat local, però que moltes vegades potser també mirarà molt el preu i a vegades no sempre el més proper és el més barat. Per tant, una mica tenir en compte aquests aspectes. És evident que han incrementat doncs, els consumidors que compren online, que abans no n'havien fet ús, i que també ha incrementat doncs, el teletreball i això doncs, pot canviar el com, el quan i el per què es fan les compres. No? Vull dir que, bé, en tot cas, espero i desitjo que aquesta presentació d'avui aporti llum també en aquesta nova realitat, que algunes coses, evidentment, seran permanents, altres seran molt temporals i esperem que sigui així i que aquestes iniciatives, doncs, ja dic, que respecte a salut, que se'ns van anunciant, ben aviat les puguem fer efectives i puguem doncs, tenir una normalitat normal o més normal del que tenim a dia d'avui. Res més, desitjar molt bona jornada i moltíssimes gràcies, reitero, per convidar-nos avui aquí. Moltes gràcies, directora. Esperem tots que la situació es vagi normalitzant i tornem, no sé si on estàvem abans, segurament no, serà diferent, però que l'activitat es reprengui perquè, sens dubte, a tots ens fa falta. Bé, un cop donada la benvinguda i abans de passar la paraula al Roger, que ens explicarà l'estudi i les principals conclusions, només recordar-vos, teniu l'apartat del chat per comentar el que vulgueu entre vosaltres. A la barra d'eines de sota del Zoom teniu l'apartat per fer preguntes. Podeu anar escrivint les preguntes que vulgueu pel Roger. Jo li formularé quan acabi la intervenció. I, això sí, i per no barrejar-nos, els que sigueu mitjans de comunicació, doncs, si teniu preguntes, sigui pel Roger o sigui per la directora o les directores, adreceu-vos, si us plau, al servei de premsa del Departament d'Empresa i Coneixement i allà estarem encantats de contestar-les. Més que res, les que centrem aquí, que siguin en base a la presentació del Roger. Una altra coseta, també ens preguntaven si podreu tenir l'estudi a vostra disposició. Doncs sí, no sé si a partir d'aquesta tarda mateix o potser demà, tant el web del Departament d'Empresa i Coneixement com el web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, podreu sol·licitar l'estudi. Roger, tot teu. Si comparteixes pantalla, quan vulguis. Doncs bé, moltes gràcies, directores i Joan. Gràcies a les dues. Sí, vaig a compartir pantalla. Intentarem presentar l'estudi en mitja horeta, 40 minuts, perquè hi hagi temps a fer preguntes per part de tothom. Tots els que em coneixeu, estava en la llista de participants, hi ha bastanta gent que ens coneixem ja, sabeu que tendeixo a enrotllar-me bastant. Per tant, Joan, feel free per tallar-me quan sigui el moment. Jo volia fer una prèvia. Hi ha hagut molts estudis d'hàbits des del mes d'abril, maig d'aquest any. S'han publicat molts estudis d'hàbits. Sí que hi ha dos grans patrons, que ara comentava la directora de Consum, que estem veient. Disculpa, Roger, si et sembla, diguéssim, sortim de les pantalles i així deixem més lliure l'espai. Sí, sí. D'acord? Adéu, ja vagi bé.
Hi ha dues qüestions que sí que estem veient que són importants d'un punt de vista d'hàbits. La tassa d'estalvi està augmentant. Tenim un consumidor molt polaritzat, aquells que tenen pocs diners per comprar, perquè estan patint la crisi en primera persona, i aquells que encara no han patit una disminució d'ingressos, el que estan fent és retreure's de les compres, igual que va succeir el 2009-2010. En què la gent va augmentar la tassa d'estalvi. Per tant, tenim un entorn molt incert i nosaltres el que preteníem amb aquest estudi, l'objectiu no era tant canalitzar quins són els hàbits o les tendències dels hàbits, sinó sobretot voler entendre com dimoni el consumidor decideix on anar a comprar i què li importa el decidir on anar a comprar. És a dir, volíem centrar més l'estudi en intentar el que dèiem, no? Què podem fer per adaptar-nos a aquest consumidor en un entorn incert i amb la prèvia que tots sabem, no? Que el consumidor, si em permeteu l'expressió, no hi ha qui l'entengui. Però sí intentar desgranar quins són aquells elements que sí que ja estem veient que probablement siguin pals de paller a l'hora del consumidor prendre les decisions d'on anar a comprar i amb què gastar. Per tant, no em retreso més, faré una petita introducció. Parlarem de quins són els factors que hem estat determinant o que hem estat veient i, per tant, després ens atrevim a fer algunes recomanacions en la mesura del possible intentant aterrar-les al dia a dia del comerç, perquè moltes vegades la dificultat és aterrar una gran tendència a una recomanació concreta. No m'allargaré més amb quin és l'objectiu de l'estudi, ja ho hem explicat, sobretot identificar i definir estratègies tant en el curt pla, és a dir, ara en aquesta campanya de Nadal, com comentava la directora de Montse Vilalta, com també enfocats en el primer, segon, tercer trimestre de l'any que ve, perquè estem en una trajectòria on el consumidor, els nous patrons que s'estan identificant, probablement molts quedaran en el curt, en el mitjà i també en el llarg temps. I ho vam fer metodològicament a través de, sobretot, una investigació de mercats amb més de 800 enquestes que vam fer després de l'estat d'alarma, és a dir, en una situació de nova normalitat, si aquesta expressió la podem utilitzar. Bé, el primer, i per intentar ordenar una mica, el 50% dels consumidors i la meitat dels consumidors manifesten de forma oberta, de forma conscient, que han canviat els seus hàbits de compra. És a dir, que són conscients que hi ha hagut un canvi actitudinal a l'hora de decidir la prioritat d'on van a comprar i per què van a comprar. I sobretot aquest canvi es detecta molt més en dones i molt més en gent jove. I per gent jove estic posant dels 45 anys cap avall. És a dir, que un bon gruix de la part de la despesa del consumidor, des dels més joves de 18 a 24 anys que manifesten conscientment que han canviat moltíssim la seva actitud i prioritat a l'hora d'anar a comprar, fins als 45 anys tenen una major consciència de que han canviat les seves preferències de compra. En quins grups podem situar els consumidors? Doncs bé, durant tot l'anàlisi hem intentat situar quina és la principal prioritat a l'hora d'anar a comprar pels compradors. El producte, tots els atributs de producte, després entrarem en detall, però tots els atributs relacionats amb el producte segueixen sent un dels motius, una prioritat a l'hora de decidir on comprar. Però atributs de producte tants com la qualitat, la varietat, el preu, l'oferta. Ara bé, amb molta força apareixen dos segments de consumidor que prioritzen, en un cas, la seguretat, com podeu veure, en un 25% dels consumidors apareix la seguretat com un element important a l'hora d'anar a comprar, seguretat sanitària, entesa en la seguretat en l'entorn Covid, i també creix moltíssim, hi ha un important augment del que són els serveis facilitats durant l'acte de compra. Serveis entesos com, després entrarem en detall, la qualitat del servei, el tracte, la personalització, la venda a distància, tots aquells elements que van més enllà o traspassen el que és la botiga física. De fet, la seguretat i els serveis, més de la meitat dels compradors d'aquests blocs són els que diuen que han canviat la seva prioritat a l'hora de decidir la compra. Per tant, tenim una gran bossa de compradors que ara prioritza o bé la seguretat o bé els serveis que es faciliten. L'experiència en la botiga és la prioritat principal en el 12% dels consumidors. L'experiència en tant a l'experiència a la botiga física, l'ambient de l'establiment, després entrarem en detall. I no és menys important que en el 8% dels consumidors, un de cada 10, consideren la responsabilitat la seva principal prioritat a l'hora d'anar a comprar. Després hi entrarem també en detall. Respecte als atributs de cada un d'aquests elements, si ens hi fixem, en producte,
i això també ho apuntava fins fa un moment la directora, en producte, dels atributs que desclosen el producte, trobem una polarització del consumidor molt important. És a dir, tenim una gran bossa de consumidors que considera molt important, que és aquesta franja en blau, la qualitat dels productes, però trobem també, en percentatges pràcticament equivalents, una gran bossa de consumidors que consideren el preu com un factor determinant dintre dels atributs de producte. I aquesta polarització del consumidor, que també recullen molts altres estudis, és un fet que comencem ja a constatar a la majoria d'empreses de consultoria, que és un fet que es quedarà durant bastant de temps. Tindrem una polarització del consumidor, aquells que, pel motiu que sigui, prioritzen el producte, però aquells que, pel motiu que sigui, prioritzen el preu. I, per tant, cada cop tindrem una polarització més forta del consumidor en aquest àmbit. Fixem-nos també que les promocions i les ofertes entren en tercer lloc. Per tant, tenim una gran component de preu o de consumidor promocionero, si se'm permet l'expressió, i tenim un altre gran bloc de consumidor centrat en la qualitat, en una economia potser més de qualitat que no tant de volum. Des del punt de vista de la seguretat, aquí, després entrarem en detall, el concepte de seguretat del consumidor el percep de moltes formes. Hi ha una qüestió molt operativa, que és, evidentment, portar mascareta, o una qüestió molt, molt tangible, que és el dispensar gel hidroalcohòlic, però també el consumidor la seguretat la percep amb elements que no van o no estan directament relacionats amb productes, com el gel hidroalcohòlic o les mascaretes, sinó amb una qüestió més operativa, no? Gestionar correctament les cues d'entrada i de pagar, gestionar les indicacions de seguretat de forma visible, el control d'aforament. Per tant, el concepte de seguretat agafa una perspectiva, si se'm permet l'expressió, molt holística, i esdevé, i després ho veurem, un element important a l'hora de decidir o de recomanar o desrecomanar un establiment. I no és només una qüestió de tindre una mampara i un gel hidroalcohòlic, que també, sinó moltes vegades també el com estic jo o com actuo o com jo percebo la botiga des d'un punt de vista més operatiu. Des del punt de vista dels serveis, aquí hi ha una reflexió important. Si ens fixem, dintre l'atribut de serveis, és a dir, com jo interacciono amb el comprador, fixem-nos que, amb clara diferència, els quatre primers elements és que els productes entregats siguin els comprats, que tingui confiança en la seguretat en el pagament, que es compleixin les hores i dates d'entrega i que tingui un bon servei postvenda. Després, en aquest capítol, hi tornarem a entrar. Però, si us hi fixeu, no són aspectes relacionats amb la tecnologia. Són aspectes relacionats amb el servei que hi ha darrere la tecnologia. I aquí sí que hi ha una reflexió important. És a dir, molts estem centrats o obsessionats en tindre una web per vendre a distància, tindre un canal per vendre a distància. I això ho hem d'acompanyar necessàriament de tota una redefinició dels protocols que tinc a la botiga per poder donar un bon servei. O dit d'una altra forma, si tinc una web i faig una inversió molt forta en tecnologia, però la primera comanda que entrego i que lliuro és incorrecta, això em penalitza. Per tant, no es tracta tant de tecnologia, sinó de tots els processos que jo tinc que tindre per darrere la tecnologia. Sabeu que en molts casos hi ha moltes iniciatives de marketplace que precisament l'aspecte de formació en la botiga o l'aspecte de redefinir com jo actuo a la botiga són aspectes primordials abans de poder-te enxufar en el propi marketplace. I és que això és el que s'està dient el consumidor. És a dir, per molt que tinguem una web molt bona, si la primera comanda no la sabem lliurar bé o la lliurem amb errors, això ens penalitzarà. Si us fixeu, de fet, els aspectes que moltes vegades diem, no? El consumidor vol un tracte personalitzat, per exemple, que recordin el seu aniversari o que estiguis a les xarxes socials per estar-hi. Això no és un must, no és una prioritat per comprar. És evident que això ajuda molt. O sigui, és evident que ajuda molt i m'agrada molt que recordin el meu aniversari en una botiga. Però això no determinarà que jo vagi a comprar-hi o no o que jo utilitzi els seus canals a distància. El que ho determina és que el servei que m'ofereixen jo tingui la confiança i la certesa que és un bon servei. L'altre, que recordin el meu aniversari o que tinguin una targeta de fidelització, és un complement més. Però, sobretot, el focus és centrat en el compliment de la qualitat del servei. Si passem a l'aspecte de com, quins valors la gent valora en quant a l'establiment, pròpiament, a l'estar a l'establiment,
la neteja, n'hi ha molts que segueixen els comportaments que ja veníem observant des de feia molts anys, la neteja, l'amplitud dels passadissos, però n'hi ha dos que també agafen molta rellevància. I un és que pugui comprar de forma ràpida i sense cues. Després ho veurem. La gent el que vol, i ja faig una mica ho anticipo, la gent el que vol és poder comprar calmadament, sense estressar-se, però sense perdre el temps inútilment. O sigui, penalitza molt que la gent percebi que està a la botiga perdent el temps, permeteu-me l'expressió de perdre el temps, fent cues innecessàries o que no pugui fer la compra àgil que volia fer. I també penalitza molt, o està molt ben valorat, que els empleats tinguin bon rotllo entre ells. Últimament, si un viatja a la visita alguns comerços, moltes vegades et trobes que hi ha una certa tensió en alguns empleats i que, bueno, doncs, criden o, escolta, anem cap a la cua, no sé què. Tota aquesta tensió des del punt de vista dels empleats penalitza molt des d'un punt de vista del consumidor a l'hora de valorar o prioritzar tornar en aquell establiment. I, per últim, en el capítol de la responsabilitat social entès en sentit ampli, aquí hi ha un aspecte que és molt important i és que per primer cop agafen molta importància. Fixeu-vos, la meitat dels consumidors consideren molt important que es generi ocupació o que hi hagi un vincle amb la comunitat, que generi ocupació, que es dinamitzi l'economia de proximitat o que generi un vincle amb la comunitat. I, de fet, si sumem els que diuen que és molt important i els que diuen que és bastant, és el que ens comentava abans la directora, no? 9 de cada 10 consideren o molt o bastant important aquest aspecte d'arrelament a la comunitat. En certa forma, si ens hi fixem, per exemple, hi ha una important ensenya de supermercats que ha començat a apostar de forma decidida per l'economia circular i ja no ho vol explicar o ja no explica quantes tonelades de plàstics reciclem, sinó què faig jo amb aquests plàstics i com els torno a incorporar en el procés de producció i tot això forma part o bé d'aquests plàstics. És a dir, és més important transmetre la vinculació amb l'entorn, amb la comunitat, que no pas transmetre si estalvio 5 tones de CO2 o 7 tones de CO2. La gent comença a percebre molt més aquesta voluntat de tangibilitzar com retorna o quina vinculació té el comerç amb la comunitat. O, per exemple, una ensenya d'electrodomèstics importants ara ha fet una aposta pel Black Friday vinculant l'activitat comercial del Black Friday amb l'Hospital Clínic, si no recordo malament, per ajudar a la investigació en el Covid. Per tant, aquesta situació o aquesta voluntat del consumidor de començar a prioritzar molt i també situar en el seu eix de decisió l'arrelament amb la comunitat, tant en llocs de treball com en economia, com en el compromís mediambiental d'una forma integral, comença a ser un element que és molt important a l'hora de prioritzar on decidir la compra. Respecte al que us deia de la seguretat i confiança, aquí volia fer una triple menció, sí que s'observa tres elements molt importants. La seguretat sanitària tangible, que és la que fa referència a productes, mascaretes, gel hidroalcohòlic, l'operativa, que us anunciava abans, i la de la confiança en el servei. I tot i que els consumidors els haguem de segmentar amb aquells que prioritzen el producte, aquells que prioritzen el servei, aquells que prioritzen l'RC, després, quan preguntàvem per 51 atributs concrets, es barreja tot una mica. La seguretat sanitària tangible es veu reflexada amb elements molt operatius o molt concrets, com és la mascareta, la neteja, el gel hidroalcohòlic, els pagaments contactless, per tant, la tecnologia, el punt de venda, és un element també molt important, fixeu-vos que és per més de la meitat dels consumidors, les indicacions visibles, en menor mesura els guants, però el concepte de seguretat sanitària tangible és un element molt important. En segon lloc, la seguretat sanitària operativa. I aquí això és un element també cabdal, és a dir, la gestió de les cues, el poder fer la compra ràpida, ràpida però calmada al mateix temps, és a dir, sense estressar-nos a la botiga, el control d'aforament, els espais amplis, tot això, i després ho veurem i també ho comentarem, ens ha de fer una reflexió profunda sobre quin és el disseny que tenim a la nostra botiga, els accessos diferenciats, etc. I per últim, com us comentava, la confiança, més enllà del concepte de seguretat sanitària, amb els serveis que en prové el comerç, no? Els productes entregats, la seguretat en el pagament, compliment de dates d'entrega, bon servei postventa. Fixeu-vos que la web fàcil d'usar, és a dir, el que és purament tecnològic, està en el cinquè lloc d'aquests atributs. És a dir,
per dir-ho d'una forma senzilla, i ara els de tecnologia no els agradarà que ho digui, potser és millor una web que no sigui tan top, que sigui més, entre cometes, permeteu-me l'expressió, castanya, però que després jo tingui ben incorporat a la meva botiga com gestionar les comandes que em fan a distància. Perquè això, amb empreses molt grans, és complexa, però es pot solucionar, però quan a la botiga hi som tres persones, o dos, és més difícil de gestionar. Perquè quan rebo una comanda online, tinc que assegurar-me que el producte el tinc amb estoc i que el trec de l'estoc perquè no me'l compri algú que tinc a la botiga. Perquè el que és més trist és dir-li a algú que t'ha fet una comanda online que no li pot servir o que li serviràs malament. I això penalitza. Per tant, la tecnologia és important, però sobretot el que hi ha darrere de la tecnologia i sobretot que pugui ser una forma automatitzada per evitar errors. Per formats, hi ha un element important. Preguntàvem també, de tot això que hem vist, com creien que els formats, els diferents formats comercials els satisfeien en relació a aquests elements. Doncs bé, si us hi fixeu, el comerç de proximitat i els supermercats són els que s'emporten amb més percentatge el gat a l'aigua. És a dir, els supermercats tenen una molt bona valoració. Aquí és, juntem els que diuen que aquest format li satisfà molt o bastant, és a dir, el que es diu top to box, el producte, la seguretat, els serveis, la comoditat física a la compra o la RSC tenen un percentatge molt alt i el comerç de proximitat també. Si ens hi fixem, el comerç de proximitat també té una molt bona valoració en tots els aspectes, excepte en els serveis. El gran... El punt dèbil del comerç de proximitat és precisament aquesta, el servei, més enllà de la botiga, és a dir, la venda a distància, el postventa, l'estar comunicat, interactuant amb el client quan no està a la botiga. Aquí és on penalitza en detriment d'altres formats, diguem, de major dimensió o els portals online generalistes. Per tant, la resta de formats tenen un bon comportament, tampoc no entrarem al detall de tots cada un d'ells, però, per exemple, els mercats municipals, el concepte de vinculació amb la comunitat és molt important i està molt ben valorat pels consumidors, però, en definitiva, cal ser optimistes des del punt de vista que el comerç de proximitat encara té una molt bona valoració de com respon a cada una de les prioritats segons el tipus de comprador. I si ens hi fixem, a la contribució a l'economia local o a la vinculació amb la comunitat té el percentatge més elevat, junt, com insisteixo, amb els supermercats, perquè també són un format de molta proximitat i que, a més, el consumidor els visita de forma molt assídua per una obvietat, que és que venen producte de consum quotidià. Dit això, llavors, i ara aquí fent un petit zoom en el comerç de proximitat, qui està usant el comerç de proximitat de forma més o menys habitual? Doncs, bueno, el 84% de la gent visita el comerç de proximitat de forma habitual. Això no vol dir que només comprin el comerç de proximitat. I ara ja entrarem en l'anàlisi de les dades del canal online. Però el comerç de proximitat encara és visitat en el 84% dels compradors de forma habitual i els percentatges que han crescut fruit de la pandèmia són el coneixement de si hi ha una associació de comerciants en el seu propi barri, que arriba a un 57%, i el consultor o la consulta als directoris de comerços de les associacions. Jo crec que si haguéssim preguntat si algú consultava el directori de comerços de la seva associació abans del confinament al mes de març, aquest percentatge estaria per sota el 10%. Faig teoria i és opinió meva, però eren poc consultats majoritàriament. El fet d'estar confinats a casa sí que va fer o ha fet que, en aquest cas, un de cada quatre compradors digui que ha consultat el comerç, el directori de comerços del seu barri. Bé per consultar si tenien serveis a distància, bé per saber quin era el telèfon de WhatsApp per fer comandes, bé per saber si hi havia alguna botiga del que fos. Però, per tant, ha sigut una eina o és una eina que, fruit de molts elements, ha augmentat molt més el seu valor. Però, insisteixo, mirem la part positiva, el 84% compra habitualment algun producte o compra habitualment el comerç de proximitat. La pregunta és, doncs, què dimoni podem fer perquè la gent encara hi compri més. I aquí, perdó, si ens fixem, la compra en el comerç de proximitat segueix l'efecte invers al que dèiem abans. La gent més gran hi compra més i encara hi compra molt més la gent que prioritza la responsabilitat social com un element, o la vinculació amb la comunitat, com un element prioritari a l'hora de decidir la compra. Per tant, aquí tenim un mercat de consumidors que és la gent gran, els joves és on hem d'actuar,
I també tenim una component de compradors que la vinculació amb la comunitat ens la situen i fan que s'incentivin les compres en l'àmbit de la proximitat. La pregunta és com, o la pregunta llavors és què influeix a l'hora de decidir on vaig a comprar i com incentivo que la gent vingui més. Si ens fixem, per exemple, com descobrim, hem intentat averiguar com descobreix la gent nous comerços en el seu poble o nous comerços locals. I si us hi fixeu, el primer element és el que em recomanen els meus amics i familiars. És a dir, el boca a orella comença a ser, i després ho veurem perquè surten diferents elements de l'estudi, un element absolutament prioritari a l'hora de captar clients a la botiga. I si ens hi fixem, els joves, aquest percentatge és molt més alt. El segment dels joves, i això ja sí que és una clara tendència, es basen molt, molt en les recomanacions que els hi fan els seus, sobretot amics, els familiars no tant, vull dir, els pares no pinten menys, però el que els diuen els seus amics, la recomanació, tant positiva com negativa en els joves, és un element cabdal per decidir si van o no van a descobrir una nova botiga. No miren tant la tele, això ja ho sabem, no miren tant les revistes, sinó que les recomanacions bé els hi arribin a través de xarxes socials, bé els hi arribin quan estan amb els amics prenent un cafè. L'element de recomanació és un element de vital importància, sobretot per captar el públic jove, que, ja us insisteixo, més del 66% basen el seu descobriment de noves botigues en l'àmbit urbà perquè els hi ha recomanat algun amic. Ves a tal botiga que ja veuràs que xulo, que guai. Les revistes i publicitat segueixen tenint un pes important, però gairebé la meitat del que pesen les recomanacions. I l'últim element és el passejant, per descobrir nous comerços a l'entorn. I sobretot aquí la gent gran o la gent que teletreballa. Lamentablement, el passejar és una activitat que en aquests moments, per les restriccions de mobilitat, no és tan recomanable. Per tant, el focus, fixeu-vos que està en la recomanació. Després, l'espai de tecnologia, buscant a Google, a les xarxes socials, per internet, apareix en el segment mig de la pantalla, en el segment mig de les prioritats, però molt per sota dels percentatges del que és una recomanació directa. I, finalment, els anuncis en televisió o ràdio generalista, que pràcticament, i amb perdó dels publicistes, que segur que s'enfadaran amb mi, no és un element vital o un element primordial per descobrir noves botigues. I si ens hi fixem, a part de com descobrim noves botigues, com ens influencia per anar a comprar un lloc o un altre, que era una doble pregunta que fèiem, torna a aparèixer el que em recomanen els amics. És a dir, quina és la importància a l'hora de decidir o què t'influeix a l'hora de decidir, no només per descobrir, sinó per decidir on vaig a comprar, tot i que ja coneixia la botiga, què fa que vagin a aquesta botiga? Tornen a aparèixer amb un 66% acumulat, entre molt i bastant, les recomanacions dels amics com a primer punt. Hi ha un altre element que el poso, no té res a veure amb el discurs, però hi ha un altre element que també ens apareixia, que és un contacte directe per gestionar incidències. Això va molt lligat amb les prioritats que vèiem abans. No es tracta tant de tindre una web molt bona, sinó que tota la logística i processos associats a la web no tinguin errors. I, per tant, el consumidor també prioritza molt la capacitat de gestionar i resoldre les incidències. I tindre un telèfon de contacte directe és un element molt important per més del 50% dels compradors. I dintre aquest concepte, fixeu-vos, insisteixo, torno a recuperar el discurs, la recomanació dels amics esdevé un element, o dels familiars, esdevé un element importantíssim. No ho vam abordar en aquest estudi, perquè això apareix en molts altres estudis ja, i és un fet que ja es dona per descomptat. Hi ha dos elements que sí que estem detectant del nou consumidor. Un és que visita menys botigues. Per exemple, en la compra de productes quotidians, la visita a diferents nombres d'establiments s'ha reduït. O sigui, abans em visitava 2,5 per fer una compra completa, ara em visito 1,5. I un altre element que també s'ha detectat és que augmenta la infidelitat a les botigues. És a dir, un és molt més propens a canviar de botiga en aquest entorn d'incertesa, fruit, sobretot, d'aquestes recomanacions que li puguin vindre al seu entorn més proper. I, a més, tots els estudis també coincidim en què el consumidor va a la botiga bastant més preparat. És a dir, ja no es tracta que jo tingui molta afluència a la botiga, sinó que el que s'està observant és que el consumidor que ve a la meva botiga, la conversió en ventes és molt més alta. I, per tant, jo necessito captar-lo
no perquè passi per davant de la meva botiga, entra, mira quatre coses i converteix un venda, sinó que moltes vegades ja ve decidit i enfocat a la meva botiga perquè sap que vol comprar en ella. Per tant, no és un tema de volum de visitants a la botiga, sinó que la prioritat ara l'hem de centrar en aconseguir que la gent ja prengui la decisió de vindre a la meva botiga abans de sortir de casa, si se'm permet l'expressió simplificada. I en aquí, insisteixo, les recomanacions dels amics i amigues són clau. Com recomanar la gent? Bé, la bona notícia és que la gent tendeix a ser més, ho dic en anglès, més lover, més recomanadora positiva que no hater, no? Que no odiadora. Aquí el que observem és que en gran majoria el 80% dels consumidors recomanen positivament una experiència positiva i només el 27% desaconsellen anar a un establiment per una experiència negativa. Això què ens vol dir? Doncs això ens vol dir, i després ho comentarem a les recomanacions, que és moment d'arriscar-nos. És a dir, ens penalitza poc que fem una acció que a la gent no li agradi. Ens penalitza poc, home, excepte que fem un desastre monumental. Però ens penalitza poc una acció que a la gent no li agrada i, en canvi, quan la gent li genera una experiència positiva, és molt més procliu a recomanar-la. Per tant, és moment d'arriscar. És moment de no voler vigilar. O sigui, és moment d'arriscar perquè el consumidor premiarà si ho fem bé i ens penalitzarà poc si ho fem malament. De fet, si ens hi fixem, les experiències positives en aspectes relacionats amb el producte tendeixen a ser molt més recomanades que no negatives. I si us hi fixeu, només les experiències molt negatives amb seguretat, allò que un pugui anar a una botiga i tingui la sensació que allò és un desastre, generen una voluntat d'experiència de desaconsellar anar a l'establiment. Però en promig, el consumidor és molt més procliu a explicar positivament una experiència. De fet, de les 5 categories, en 3 d'elles el consumidor recomana anar a un establiment per experiències positives en 3 d'elles i només en desaconsella en 1,6. Per tant, és moment d'arriscar. Aquí després en l'estudi no entraré, però ja apareixen quins segments d'edat són més proclius a recomanar. Per exemple, els joves, fixeu-vos que són els que són més proclius a recomanar, però també compta perquè són els més proclius a desaconsellar. Són els que són més lovers i més haters a la vegada. Això què ens vol dir? Home, que és un segment amb un cert risc. Si ho fas molt bé et premiaran molt, però si ho fas malament, compta que també et penalitzaran bastant més. En canvi, si mires la diferència entre uns i altres, els no tan joves, els de 25-34, són molt proclius a aconsellar, però no són tan haters. Per tant, és un segment més segur on pots arriscar-te i fer propostes que generin recomanació. De fet, i després també ho comentarem, si us fixeu, a part d'arriscar-nos, el que ens està dient això és que les estratègies de màrqueting que teníem a les botigues tradicionalment, que era vull fer una campanya perquè em coneguin 100.000 compradors potencials i aviam si d'aquí n'enganxo un 2 o un 3%, potser el que hem de començar a pensar ara és que el que tenim que fer és que els meus 100 millors clients em portin cada un d'ells un client més. És a dir, no es tracta de que jo vulgui donar a conèixer la meva botiga a 100.000 persones esperant que un 1 o un 2% faran cas de l'anunci i vindran a visitar-me, sinó que precisament com que el boca a orella i la recomanació positiva són dels drivers més importants en aquest moment per assegurar l'acte de compra, potser el que hem de fer, i aquí també soc més atrevit, és fer campanyes o fer promocions destinades a que els meus 100 millors compradors, 100, o dic els meus principals clients, cada un d'ells m'emporti un altre. No tinc que anar a buscar el 80% de la població, sinó aquell 20% de clients que tinc, que són molt fidels, tinc que fer coses perquè cada un d'ells m'emporti un. És a dir, l'objectiu ja no és arribar a 100.000 perquè me'n vinguin 100, sinó que els meus 100 millors clients li recomanin la meva botiga a uns altres 100 no clients. I aquí jo crec que això és un canvi en les estratègies de màrqueting, que no sé si agradarà a tothom que ho digui, però jo crec que les dades comencen a ser bastant concloents en el sentit que ara és moment de prioritzar que cada bon client que tinc m'emporti un altre, més que pretendre que tot el poble conegui la meva botiga i amb sort vingui algú a visitar-la perquè he fet un anunci. I si ens fixem, els elements ja que també generen més sorpresa o no, si us hi fixeu, els elements de calma i serenitat en la compra, si fer una compra tranquil·la, això no vol dir lenta, vol dir una compra tranquil·la, sense ànsies, el disseny, la llum, el color,
són dels elements que generen més record de sorpresa des d'un punt de vista de l'experiència física a la botiga. Entrarem després en detall. I els sectors on es genera aquesta experiència més de record positiu són, evidentment, aquells que també treballen més, en general, el disseny arquitectònic de la botiga, no? Moda i equipament de la persona, productes culturals i després també els productes d'equipament de la llar, que després hi farem una menció. Si ens hi fixem per sectors, aquí veieu els atributs que la gent recorda més associats a cada un dels sectors. Si us hi fixeu, la llum i colors a la botiga o el disseny o la sensació de poder comprar amb calma, sense estrès, són dels elements més valorats i que es repeteixen en molts dels sectors. El producte fresc és l'atribut que genera moltes vegades més una recomanació en positiu. Parlo des del punt de vista de disseny arquitectònic. He deixat de banda tot el que són serveis i vinculació amb la comunitat. Des del punt de vista del disseny, del layout de la meva botiga física. Però hi ha altres elements que, bueno, en productes quotidians, les olors i fragàncies, disseny, calma i serenitat, en productes d'electrònica i productes culturals, la curiositat, que és un atribut, són atributs, diguem, que vam situar en diferents, o que ens han traslladat als consumidors amb diferents elements. També és important, en comptes de mirar quins són els tres atributs principals de cada sector, que sí que hi ha aquests patrons que us deia, llums, colors, disseny, la calma i la serenitat al comprar, la curiositat en productes més relacionats amb l'oci i el lleure. Sí que també és important veure els atributs, quin sector té el màxim valor de l'atribut. Per exemple, en música, aquest atribut que genera una experiència de recomanació la té el màxim valor de l'atribut, tot i que no és el predominant en la categoria d'esports, els articles esportius. O, per exemple, el màxim atribut de la solidaritat, dels valors associats a la solidaritat, el tenen el producte fresc o els productes, per exemple, de diversió, va associat a l'electrònica i la informàtica. Això ens pot donar alguns elements, i aquí no hi ha recomanacions universals, però per juntar les dues qüestions que comentàvem, ser més agressius i arriscar-nos en propostes que siguin trencadores, perquè si ho fem bé, ens facilitarà molt la recomanació de que vinguin a comprar-nos i l'objectiu és que els 100 millors clients en emportin 100 més. I si ho fem malament, ens penalitzarà molt poc. Insisteixo, no sé que fem una destrossa monumental. Per tant, és moment d'arriscar. Aquí teniu més valoració del gap i les apostes més segures en el quant a la botiga és el disseny, aspectes relacionats amb la diversió, olors i fragàncies, valorant el que us comentava, no? La diferència entre l'actitud positiva o negativa que genera cada un d'aquests elements. Una menció especial, i després entrarem a la venda a distància, és el teletreball. El 18,5% dels treballadors està teletreballant a dia d'avui. La Generalitat diu que aposta perquè s'arribi fins a un 25% dels treballadors. I sí que aquí notem dos grans efectes. El primer és que són la gent que més conscientment ha canviat els hàbits i que situen dos elements com a gran prioritat. Un, la compra de proximitat. És a dir, és evident que el treballador fa que la gent estigui fixada al seu municipi més temps i durant més hores del que era habitual. I, per tant, tots aquells municipis que eren sedents nats de treballadors a altres municipis, en aquest moment es troben en què tenen una bona part dels treballadors fixats en el seu municipi durant més temps i més estona. I el treballador, aquest concepte de proximitat, de descobrir o de poder comprar les botigues que ara té en el seu municipi, perquè hi està tot el dia, és un element important. Però un altre element important del teletreballador és que, amb clara diferència, és un molt major usuari dels canals a distància. Després entrarem en la visió general, però per defecte el teletreballador usa, amb uns percentatges al voltant del 10%, és molt més usuari dels canals a distància que no pas el comprador promig. Per tant, el teletreballador, en aquest sentit, els serveis que li puguis donar, i insisteixo, no es tracta tant de tindre una web, sinó que el servei, l'hora d'entrega i el producte entregat sigui correcte, és un element que prioritza moltíssim. Des del punt de vista de la venda a distància, què ens diuen les dades? Doncs que l'efecte de la pandèmia ha fet créixer els usuaris del canal a distància entre un 7 i un 12% segons els sectors. De fet, si ho veiem aquí, en producte fresc, abans de la Covid, hi havia un 12% d'usuaris que usaven algun canal de compra a distància. Això no vol dir que siguin només compradors online, vol dir que són consumidors omnicanal. Doncs aquest ha crescut amb un 11% fins a situar-se en un de cada quatre. La sortida
abans, o sigui, el mes de febrer, respecte al mes de juliol, ens fa veure que el consumidor s'ha tornat molt omnicanal. És a dir, dels consumidors que usaven el canal físic i online de forma mixta, han crescut al voltant d'aquest 7-10% que us comentava. Amb molta més força, per exemple, en producte fresc, que durant, evidentment, el confinament es va veure. Ara bé, els compradors exclusius online segueixen sent percentatges molt petits. És a dir, el qui només compra producte fresc online està dintre pràcticament el marge d'error. És menys de l'1%. O amb resta de quotidià és menys del 3%. I amb equipament de la persona, amb moda, és el 9%. Sí que és important destacar també que, tot i que l'online s'emporta bona part del que és el format de compra a distància en molts dels sectors, en el canal de producte fresc, la compra telefònica o per WhatsApp, diguem-li de qualsevol forma, la compra assistida per persones, és a dir, trucar i que et facin la comanda, ha pres una gran notorietat, fins al voltant del 13%, fruit clarament, clara i exclusivament de la pandèmia. Igual que l'ús d'empreses de gestió de la tercera milla, Glovo, Deliveroo, etc. L'ús d'integradors d'última milla en el que et faciliten el portar-te el producte a casa. Per tant, sí que és cert que el canal a distància pren molta rellevància en un consumidor molt omnicanal en molts dels sectors, però en producte fresc posem o situem també un creixement molt important del que és la compra telefònica o per WhatsApp. Ara bé, aquest creixement del canal online, que vèiem amb consumidors que s'han fet més omnicanals, també val a dir que d'on venen aquests compradors nous? Perdoneu que estic marejant. Tots aquests compradors nous omnicanals, la pregunta és també d'on venen. O sigui, són gent que abans eren analfabets digitals o són gent que ja eren usuaris del canal online? I el que estem veient és que el gran creixement del canal online ve donat per dos motius. Un, per un major volum de compres dels que ja eren online, i dos, per una major compra de productes però d'usuaris que ja eren online. És a dir, si ens hi fixem, el 50% dels compradors online que hi havia abans de la pandèmia, el 50% dels compradors que compren producte fresc ara, la meitat ja ho feien abans de la pandèmia. I amb els altres sectors aquest percentatge creix. És a dir, el que teníem és que ja hi havia un comprador online abans de la pandèmia, un comprador omnicanal, o sigui, no només online, i el que ha fet la pandèmia és accelerar el seu ús de les compres online. Si abans comprava 2 de cada 10 compres, ara en compra 4 de cada 10. I aquells que han començat a comprar durant el confinament o després del confinament, en general ja eren usuaris, amb una part molt important, del canal online per a altres productes. És a dir, molta gent que ha començat a comprar, per exemple, producte quotidià durant el confinament o després del confinament, ja eren molts d'ells usuaris del canal online en altres sectors. Per tant, el gran creixement de l'online no és tant derivat de gent que no comprava online, que s'hagi posat i volcat a comprar online, que també hi ha alguns, sinó sobretot de que els que ja compraven online han crescut en el volum de compres que fan online i els que compraven abans online, per exemple, només electrònica, han augmentat les categories en les que estan comprant online. Insisteixo, percentatges tots ells que en conjunt, encara estan molt per sota del que és la compra física, dels productes i especialment en el comerç de proximitat. Per anàlisi per sectors no m'hi allargaré perquè hi ha molts estudis, però clarament el producte fresc i el producte quotidià segueix al supermercat i el comerç de proximitat, mercat municipal, sent els grans referents per a la compra, després en major mesura els hipermercats, i clarament són dos sectors que estan creixent en volum i estan creixent amb intenció de compra. Hi ha molta més gent que té la voluntat, per diferents motius, de seguir comprant i comprar més en el comerç de proximitat i en supermercats, o en el comerç de proximitat, mercats municipals i supermercat. I el producte fresc està creixent en volum, la tendència de despesa creix en volum i la tendència de compradors en els formats de proximitat creix també en valor. No passa així amb el sector de la moda. Segueixen sent els centres comercials i el comerç de proximitat i els eixos comercials els punts de referència per fer la compra de la moda, la compra física, la compra física. O sigui, evidentment, el canal online aquí el separem, però quan la gent decideix anar a comprar físicament, els centres comercials, el comerç de proximitat i els eixos són els tres punts referent. El que passa és que és un sector que ho estem veient i tots els estudis ho indiquen, que el pastís s'està fent petit. O sigui, el problema no és ja tant una compra física o una compra online en el sector de la moda, sinó que el propi sector està reduint la despesa en valor absolut. Les pèrdues acumulades, aquest matí ho comentàvem, segons Ecotex, la patronal del sector tèxtil, és més de 7.000 milions a nivell de l'estat espanyol, i el que s'està observant és un traspàs
de despesa del que era moda al que era llar. O sigui, cada cop més ara el teletreball i fruit del confinament estem situant... la llar pren molt protagonisme en el que és la despesa dels consumidors. I és lògic en el sentit de que qui tenia una cadira incòmoda i ara té que teletreballar, es canvia abans la cadira. O, per exemple, jardineria estan en rècords de ventes, equipament i decoració de la llar estan creixent molt i el pastís, per entendre'ns, s'està fent gran, mentre, en canvi, en el sector de la moda, doncs, la gent no té que comprar-se tants trajes per anar a treballar, permeteu-me la simplificació, però perquè s'entengui, i en canvi es canvia la cadira. Per tant, aquí estem parlant d'un sector que s'està fent petit, tot i que els formats que tenien la predisposició, la preferència de compra física, segueixen mantenint-se, i en l'equipament de la llar el mateix. Tot i que els formats, grans superfícies especialitzades, comerç de proximitat, centres comercials, segueixen mantenint el mateix rànquing, és a dir, no hi ha hagut un traspàs radical de destinació física de compra, és un sector que en valor s'està fent gran. I el mateix passa amb equipament d'oci i cultura i electrònica. Ja per acabar, intentant resumir tot aquest garbuix de dades, nosaltres situàvem 8 recomanacions que entenem que són importants. La primera, la que us avançava, és a dir, cal arriscar-se, és el moment d'arriscar-se. És millor fer 20 propostes concretes perquè les que et surtin bé et premiaran molt més i seràs molt més recomanat que les que et surtin malament. I cadascú té que conèixer la seva botiga, però és millor fer molts petits actes, molt petites campanyes, arriscant-te, redefinir el local posant algun punt a la botiga diferent. És moment d'arriscar-se i és millor fer moltes petites coses perquè aquelles que et surtin malament pràcticament no et penalitzaran i, en canvi, aquelles que et surtin bé et premiaran molt i et generaran una recomanació molt positiva. Per no allargar-me perquè ho deia abans, a més, aquesta recomanació l'hem d'anar a buscar precisament en focalitzar-te en els teus millors clients. No es tracta ja de fer grans campanyes, o crec jo, és la meva opinió i la de l'equip, sinó que el que cal és focalitzar-se en els teus millors clients per convertir-los, per entendre'ns, en ambaixadors de la teva botiga. I això què vol dir? Doncs potser, i poso idees que evidentment poden ser discutides i no compartides, però potser s'ha de fer un accés preferent a rebaixes, o potser s'han de fer dies i hora de compres preferents, o potser una promoció destinada, l'altre dia una botiga d'esports, m'explicava que volíem fer una campanya destinada precisament a això. Escolti, jo li faré un descompte important si vostè ve acompanyat d'un nou client, no? És a dir, premiar el que els teus bons clients puguin accedir a uns millors descomptes si et porten un nou client. Aquesta estratègia de que un client bo es converteixi en dos clients bons. O fer presentacions de producte als millors clients. Bé, aquí cadascú tindrà en funció del seu producte i la seva característica 1000 idees, segur. Però focalitzar l'estratègia en que els teus millors clients es converteixin en ambaixadors i que cada millor client te'n porti un, en aquests moments, pel boca a orella, que agafa una importància molt gran, jo crec que esdevé un dels reptes clau en el curt termini. I insisteixo, i si et surt malament la jugada, no passa res, et penalitza poc, però si et surt bé, et genera un efecte multiplicador molt gran, perquè la gent tendeix molt més a recomanar que no a desaconsellar. L'altre element és situar o implantar una estratègia del que es diu en anglès. Tenim aquest problema que a vegades no trobem paraules en el català, cosa que no he entès mai, però que es diu ara customer centricity, centrat en el consumidor. Però insisteixo, no és centrar en el consumidor perquè recordis el que fa i quants fills té, que també està bé, sinó sobretot que tinguis la certesa que tens el consumidor en el centre de l'estratègia abans, durant i després de l'acte de compra, prioritzant la confiança i la solvència i la qualitat del servei. Per tant, més que un tema de tecnologia, sobretot es tracta de readaptar els processos per assegurar tant un bon servei postventa com assegurar les entregues que siguin correctes, com assegurar que si et fan una compra telefònica i te la venen a buscar, quan vinguin a buscar-la la tinguis preparada i no s'hagin d'esperar. Per tant, es tracta molt més de garantir la confiança en el procés que no pas només en la tecnologia. Un altre grup, que és evident, és el portfoli de venda i serveis a distància. És evident que qui no tingui la capacitat de fer un servei a distància o de vendre a distància té un problema, sense voler dir que la venda a distància només és una qüestió de tecnologia, insisteix, una qüestió de procés. Però, evidentment, aquí, a més, no es tracta només d'apostar per un marketplace només o per un canal només, sinó que tots els estudis el que demostren és que el que hem d'aconseguir és que el consumidor ens pugui comprar en aquell lloc i per aquell canal, quan vulgui i de la forma que vulgui. Per tant,
Cal una major integració amb operadors externs. Poso Glovo i Deliveroo perquè ens entenguem, tampoc no tinc res en particular ni a favor ni en contra d'ells, però cal una major integració amb operadors externs, cal una major presència en tots els canals de venda a distància, marketplace, xarxes socials, telefònic, operadors de tercers, cal redefinir els processos per donar suport a aquests dos canals. I aquí jo crec que la capacitat de les associacions a mancomunar serveis és un element clau. Tots els que esteu aquí sou coneixedors d'iniciatives que hi ha importants a Catalunya per precisament mancomunar o desplegar grans marketplaces a través de les associacions. I per arribar al petit comerç, aquí les associacions teniu que agafar un lideratge brutal, com consta que esteu fent. I per tant, ja en sabeu dos o tres iniciatives que tenen ja... Molt treballat aquest aspecte i és un aspecte que serà absolutament indispensable en les properes setmanes. Cal tecnificar el punt de venda més enllà del canal online i aquí hem de repensar tota l'estratègia de quins elements tinc de tecnologia al punt de venda, des dels elements que garanteixen seguretat, com el contactless, control d'aforaments, control de tràfic, fins a elements que tenen a veure amb la gestió, precisament, de saber quins clients em retornen més i quins menys. És a dir, és molt important també que puguem traçar cada quan ve un client a la meva botiga, i això en un comerç molt petit, que els coneixerà tots, és fàcil, però en un comerç una mica més gran potser ja és tan difícil. Perquè insisteixo que cada cop hi haurà menys afluències en valor absolut i tindrem, en canvi, una taxa de conversions més alta. Se'n visitarà menys gent, però els que em visiten seran més fidels o vindran amb més predisposició de compra i, per tant, és molt important que la tecnologia m'hi acompanyi per poder extreure dades, tant el que sigui l'anàlisi de les targetes de crèdit, cada quan repeteix algú, i això m'ha d'ajudar molt a poder fer accions concretes amb el que dèiem abans. Si jo puc detectar quins són els 100 clients que em venen més cops o amb més freqüència gràcies a l'analitzar la terminal, les dades que em surten, o la targeta de crèdit, o el que sigui, això em permetrà adreçar-los amb ells estratègies molt específiques per ells que facin que aquesta gent recomani la botiga a una altra persona i, per tant, vaig generant aquest efecte multiplicador, més que no pas fer grans anuncis a mitjans de forma genèrica. Cal repensar tot el disseny de la botiga per generar la compra, que dèiem, ràpida però a la vegada calmada. I aquí jo us encoratjo a que arrisqueu molt des d'un punt de vista arquitectònic amb elements que generin impacte, tant amb llum, colors... Arrisqueu. O sigui, arrisqueu perquè és fàcil d'implantar, no dic que feu una redecoració global, però posar un córner, arrisqueu perquè si es fa bé, dona molta recomanació. I sobretot, crec que també la botiga... Hem de repensar el layout per començar a acollir diferents usos, el servei a distància, el showroom, si la botiga esdevé un punt ja que no només és de transacció física de producte i, sobretot, la botiga comença a esdevenir un lloc on l'amplitud de passadissos, l'extensió, esdevé un element cabdal. No em vull allargar més. L'última, els teletreballadors és un de cada quatre, el 18%, i acabarà sent un 25%, un de cada quatre treballadors treballa. Per tant, hem de fer, o s'ha de fer, o recomano que es facin algunes campanyes o algunes línies de servei específicament dirigides a aquest target, a aquest segment. I jo aquí també vull posar com a reflexió, és com a idea, Per exemple, moltes vegades cal fer una campanya de comunicació directament en aquests residents. Potser hem de pensar que aquelles campanyes de buzoner o que estaven ja en desús ara poden tornar a tindre sentit, no ho sé. O sigui, sé que hem d'arribar a aquest target i que és un target que tendeix a comprar també més a distància, com dèiem abans, però potser també hem de repensar si ens convé ara obrir les 4 o obrir les 5, aquells que tanquen al migdia. I no vull ara obrir un debat només sobre aquest punt, però és veritat que vivíem en un entorn on el treballador marxava a les 8 del matí del poble, tornava a les 5 de la tarda, recollia els nens al col·le i llavors se'n anava a comprar. Ara aquest treballador el tenim tot el dia a casa, en el poble, tot el matí i tot el migdia. Per tant, potser aquest treballador, potser ara cal pensar si a les 4 és un bon moment per oferir-li una entrega d'una comanda que ha fet online o tindre la botiga oberta perquè passi per la botiga abans d'anar a recollir els nens al col·le. Faig una reflexió oberta des del punt de vista que tenim un nou escenari que és veritat que és molt recent i, per tant, tampoc no encara hi ha dades per veure exactament com s'hi comporta, però és un segment que no perdem de vista que serà un de cada quatre treballadors en els propers mesos. I, per últim, el que us deia abans,
jo crec que hem de repensar, i aquí les associacions i les empreses teniu molt, molt a dir, jo crec que hem de repensar els missatges que s'expliquen respecte a la RSC. La sensació i els indicadors ens mostren que ja no és tan important dir quanta estona reciclo, o, per exemple, dir que no utilitzo bosses de plàstic, sinó que s'ha de posar en valor la vinculació amb la comunitat. No? Us posava l'exemple d'aquesta ensenya de supermercats, que no és allò de dir, no, jo no dono bosses de plàstic, sinó que fan un pas més. És, escolti, el plàstic que reciclo em permet a mi ara retornar-lo a la cadena a través d'aquestes bosses o aquests envasos que han sigut fets o aquests productes que han estat fets amb plàstic reciclat. Economia circular, eh? O el valor del comerç de proximitat no tan entès en el sentit de que tenen o no tenen un producte o un altre, sinó que aporten llocs de treball a la comunitat, que aporten valor a la comunitat, i tots aquests elements del discurs de la RSC que tradicionalment l'hem fet sempre. Jo sóc el primer que faig autocrítica des del punt de vista de quantificar quantes tones de CO2 redueixo o quantes tones de plàstic redueixo. Ara el que ens estan dient els consumidors és que la seva percepció, la seva voluntat és... No, no, vostè el que m'ha d'explicar és quin és el seu arrelament i la seva contribució a l'economia de la meva comunitat, a la meva comunitat. I per tant, i aquí aquests valors, com dèiem, els capitalitza molt bé el comerç de proximitat, els capitalitza molt bé l'artesania, els capitalitza molt bé el producte fresc, i per tant jo crec que aquí, i sobretot des de les associacions, es pot fer un relat molt interessant. Perquè si una cosa sí que tenim clara és que al sortir de la pandèmia la gent va veure que el comerç tancat no li agradava al seu municipi, però el que també tenim molt clar i tots els indicadors mostren és que la gent, permeteu-me l'expressió, la gent no compra per pena. La gent compra, és a dir, el discurs compra en el comerç de proximitat perquè si no hauré de tancar, és un discurs que és útil en el curt plaç, però en el llarg plaç no és estructural. És a dir, la gent ara pot comprar-hi perquè veu que ho han passat malament i han estat tancats, però és un discurs curtplacista. A mig i llarg termini, el que s'ha de fer és posar els valors i els atributs que posin en valor el comerç de proximitat, la qualitat del servei, el tracte, etc etc. Però en el capítol especial de la responsabilitat social, aquí hi ha un element que clarament està creixent, clarament pren importància en les decisions del consumidor i en el que cal articular un relat que sigui, jo crec, diferent al que fèiem fins ara. No centrat en si utilitzo o no bosses de plàstic, no centrat en les tones que reciclo, sinó centrat sobretot en el que us deia, en el valor de la comunitat. Jo amb això ja acabo, perdoneu pel rotllo, perquè m'he passat del temps que tenia establert i segur que el Joan ja voldrà que deixi de parlar. Si al contrari. Espero que hagi sigut d'interès. En tot cas, contestarem totes les preguntes que n'hi hagin, si n'hi ha alguna, i perdoneu pel bombardeig de dades, perquè és que n'hi havia moltes i tot i així ens hem fet un resum del que emana de l'estudi. Moltes gràcies. Si pots deixar de compartir pantalla. Estic en ell. Escolta'm, moltíssimes gràcies. I ha estat superinteressant. És veritat que hi havia molta informació. De fet, alguna de les preguntes que ens feien anava referida a alguna de les dades que hem passat més de pressa, però tot i així en les conclusions ho has apuntat. Jo m'he quedat amb moltes coses, sobretot aquest retorn al sentiment de comunitat i aquesta posada en valor del comerç de proximitat. Penso que és molt interessant. Que té a veure amb la pandèmia, però no estrictament restriccions, sinó a la situació que estem vivint i a la voluntat que l'economia local es desenvolupi en base també a les nostres compres. Molt interessant. Hi ha hagut alguns punts que ens preguntaven mentre tu estaves parlant, que alguns deien, bueno, ha dit que volem comprar ràpid, però que volem comprar amb calma. És a dir, és compatible això? Sí. Comprar ràpid, sí, el consumidor clarament ens manifesta dues coses. No vol perdre temps a la botiga de forma innecessària. És a dir, si jo tinc que estar a la cua perquè hi ha una cua a la caixa, per entendre's, o em costa trobar una persona d'atenció i tinc d'anar pol·lulant per la botiga, penalitza molt quan el consumidor percep que està a la botiga més temps del que hauria de necessitar innecessàriament. Per tant, penalitza molt no trobar productes ràpidament, penalitza molt que no t'atengui quan necessites una persona ràpidament, penalitza molt que estiguis esperant innecessàriament. També s'ha de dir que el consumidor, és veritat que les cues, des d'un punt de vista sanitari, les ha entès i les respecta, i el consumidor té un comportament exemplar. Però penalitza molt estar a la botiga quan el consumidor percep que està a la botiga, deixeu-me dir, perdent el temps. És a dir, que té que estar allà esperant. Però a la vegada, el consumidor no es vol estressar a la botiga. O sigui,
poso exemples concrets, però l'estressa molt estar a la botiga amb la sensació de... Quan, per exemple, veu els empleats, a vegades vas a una botiga i veus els empleats que oye, no sé què, que la cola, ven pa acá, oye, no sé què, abre la cajera. I que estan els propis empleats, per l'atenció que estan sofrint, pobres, estan estressats. Això també penalitza molt. Per tant, el consumidor el que vol és poder fer una compra tranquil·la, i tranquil·la vol dir que pugui estar allà amb una sensació de confort i que pugui estar-hi el temps que necessita estar-hi. Però ni més temps perquè està esperant que vingui algú i no ve, o ni menys temps d'allò, vinga, va, vinga, sal, compra. Per tant, sí, la sensació de voler comprar tranquil·lament, però la sensació de que no em facin esperar... Jo poso, mira, un exemple que s'entendrà, quan un va a dinar en un restaurant, no vol que entre el primer i el segon plat passin 3 hores, perquè això desmoralitza, però tampoc no vols que encara estiguis prenent-te el postre i et portin el cafè i la compta. És a dir, vols estar calmat, però no vols passar-te el dia al restaurant. Doncs, seria el mateix del que ens indica les dades. No sé si contesto. Fantàstic, Roger. També ens preguntaven, quan ho has comentat, a través de les estratègies de màrqueting, no? I la publicitat que fem, algú ens preguntava, bueno, i a quins clients m'adreço? Bueno, hauràs de saber quins són els millors, suposo. Els teus millors clients. Bueno, aquí arrisquem-nos tots, eh? Sí. I jo he dit, aquí hi ha dues coses, arriscar-te i l'estratègia del 20-80. És a dir, moltes vegades intentem anar a buscar, intentem fer que el 80% de clients que no... Aquí tens els molt bons clients, els que de tant en tant venen a la botiga i els que no venen mai. Moltes vegades hem tendit a centrar les estratègies en que els que no venen mai en vinguin alguns o que els que venen poc vinguin més. Jo el que dic és que sent el boca a orella la principal estratègia, el que has d'aconseguir és que els que venen més t'emportin cadascun un mes. És a dir, tot això, jo és el que faria en aquests moments. Qui són els meus 100 millors clients o quin és el 20% de clients més fidel que tinc, i en aquests fer campanyes de promoció, fer-los campanyes per aconseguir que cada un d'ells recomani la meva botiga a una altra persona o que em porti una altra persona. Per tant, és més un tema de qualitat, de que els millors m'emportin cadascun un d'ells, que no pas de quantitat. Crec que és el que, amb les dades que tenim, toca fer ara. Més que una gran campanya per anunciar que tinc una botiga i que els, no sé, que els 200.000 compradors que tinc a l'àrea d'influència que no han vingut mai a la meva botiga, algun d'ells vingui, inverteix en que els, ja et dic, 100 millors compradors que tens t'emportin un altre. O aquells que venen ocasionalment, intentar que vinguin una miqueta més. Però això vol dir que tu tens que conèixer qui són. I això en una botiga molt petita a vegades és fàcil, però a vegades ens enganya el record que tenim. Tens la sensació que algú ve molt, però en canvi poques conversions de venda es fa. Per tant, això també ha d'anar lligat amb intentar analitzar les dades que tinc del terminal punt de venda o de les targetes del TPV. I aquí tenim solucions, hi ha solucions. Vull dir, qualsevol entitat financera té solucions per fer-te creuaments i tots ho saben, tots ho sabeu. Però és important extreure, analitzar això. No sé si... Fantàstic. Jo, si em permets, lligant el que dius d'aquesta comunicació als millors clients i del que comentaves, d'arriscar, que és molt interessant, no? És el moment d'arriscar que no penalitza tant. Et comentaré una anècdota, si em permets, perquè m'has recordat que jo portava diversos anys el dia del meu aniversari rebent missatges o mails de felicitació de diferents marques o empreses a les quals havia comprat, i va haver-hi un moment que realment m'agobiava. O sigui, fins i tot em donava la sensació de, mira, quanta gent sap quin dia és el meu aniversari, no? Potser no caldria. Fins que un dia, un any, el dia abans de l'aniversari, vaig rebre un mail d'una marca, no importa quina, que em deia, escolta'm, sabem que demà estaràs molt liat perquè és el teu aniversari i nosaltres et felicitem avui. És l'única que recordo, la que es va diferenciar de les altres amb un mail potser més arriscat, no? Creus que la filosofia és aquesta, d'intentar... Sí, passa el de sempre. Aquí hi ha tants sectors i tants tipus de botigues i tants formats que fer una recomanació genèrica és molt difícil. Això que segur funciona amb algun tipus d'establiment, amb un altre no. Jo crec que el comerciant és qui millor coneix la seva botiga i jo tampoc no vull anar a dir-li a gent que porta 40 anys darrere un taulell què té que fer. Però sí que els indicadors mostren que sí, que tu si t'arrisques i si et surt bé, el que dius tu, ho recordes i ho expliques. I si et surt malament, no et penalitza tant. A partir d'aquí, home, és difícil que una botiga d'esports hagi de fer la mateixa estratègia comercial
que una botiga de queviures o una botiga d'un mercat municipal. És molt difícil, se'm fa difícil pensar que els funcionarà el mateix. Però jo el que sí que crec és que tant un com l'altre, el concepte d'arriscar-te i el concepte potser de fer més petites accions dirigides a aconseguir que cadascun dels bons clients t'emporti un altre, sigui quina sigui l'acció i que dependrà, potser la botiga d'esports ha de fer una presentació de nous productes de temporada exclusiva o VIP als millors clients més un acompanyant, no ho sé, per dir alguna cosa. I això no té sentit que ho faci un mercat municipal, és prou evident. Però sí que la idea d'arriscar-te i la idea de tindre molt present que el boca a orella en aquests moments és el principal canal per influir en el consumidor i especialment en els joves, el 66%, això és una realitat. És a dir, els joves es mouen per unes dinàmiques de me han dicho que me han dicho y no he visto que he visto. I això ho hem d'incorporar. La nostra generació no som així, és de consultar, veure, però no ens influencia tant. I per tant, això sí que és un tema estructural, això no és conjuntural de la Covid, ni això és un tema estructural que ja els últims any i mig hem vist que és molt fort. Ara que deies això, estic veient en el xat que la Cristina ens escrivia. No creieu que hem de diferenciar les estratègies en funció dels diferents punts de venda o diferents sectors d'activitat, etc. L'estudi va més enllà del que el Roger ha tingut temps d'explicar-nos ara. Parlaves, per exemple, de les botigues d'esport. Si no recordo malament, en els ítems d'atributs, la nostàlgia, la palabra de la nostàlgia, aquest sector era el que tenia més... La nostàlgia, la música, el disseny, l'amplitud... És a dir, sí, aquí pots arriscar-te a fer una redefinició de la botiga. No cal grans redefinicions, a vegades són petites coses en aquests àmbits. Aquí s'han de lligar tres coses. La sorpresa, l'establiment físic i el servei o els canals de promoció als millors clients. I tot va combinat, al final. Però sí, estic d'acord amb el que diu la Cristina. Una botiga d'esports i una botiga de fruita o una peixateria no tenen res a veure una amb l'altra. Hi ha hagut algú que s'ha fixat durant la teva presentació, tot i que ha passat ràpid, que has dit que els joves eren els més lovers i els més haters. Hi ha algú que s'ha fixat en el gènere, en la gràfica aquella entre homes i dones. També hi ha alguna petita diferència, no hem detectat? Sí. Les dones tendeixen a ser un segment més segur que els homes. És a dir, són més propositives i, en canvi, desaconsellar o una recomanació negativa els costa més, l'has de fer més grossa, per entendre'ns. Els homes amb això són una mica menys... Menys tolerants. Són més lovers i més haters a la vegada, vull dir que... Sí, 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 jo... Un parell de preguntes més, Roger, per no allargar-nos més. Crec que n'hi ha una que es repeteix bastant formulada de maneres diferents, però que val la pena. L'online, el pes de l'online. L'online es cruspirà la compra presencial i jo pel que veig amb l'estudi no sembla que anem en aquesta línia. Jo crec que no. L'online, és a dir, ara estan tancant moltes botigues per l'efecte de la pandèmia, ho sabem, la desertització està creixent, ho sabem, però intentant posar una mirada a mig plaç, jo soc totalment contrari als que defensen que el comerç físic està mort. Soc totalment contrari. Però és veritat que el comerç físic sí o sí s'ha de digitalitzar. És a dir, el comerç serà, aquesta paraula que a mi no m'agrada gens, omnicanal o física, però el comerç serà si és físic i és omnicanal. Tu veus que els pure players, els operadors purs online, estan obrint botigues. I tu veus que les botigues... El que va és que l'altre dia ho sentia també en una jornada, no? No podem... Si nosaltres intentem, des del comerç físic, tinc un establiment físic i poso capes online. Quan el món del comerç va més enllà d'això ja. El comerç serà físic i online a la vegada. I la botiga tindrà rols a vegades més de donar servei a la botiga online, logístics, d'emmagatzament, de showroom, de producte, de venda... És a dir, no és fer que la botiga sigui digital, ni és fer que el digital vagi a una botiga. O sigui, és fer un comerç completament online. Ai, online, perdó, omnicanal. Per tant, jo soc molt contrari i estic en desacord profund amb els que diuen que és la fi del comerç físic. Estic completament en desacord i cap dada m'ho avala. El que sí que estic totalment d'acord és que qui no tingui serveis de contacte amb el consumidor i venda amb el consumidor més enllà de la botiga física, les passarà canutes. I a vegades potser es tindrà, per això, contacte amb el consumidor
el consumidor cada cop va arribar a la botiga més informat. Això ja fa anys que ho diem. Això és un tema de la pandèmia, això ja ho sabíem. I s'informa per molts llocs, recomanacions d'amics, però consulta webs. Per tant, el consumidor cada cop arriba a la botiga més informat. És important que quan el consumidor s'informa, tu estiguis allà per aconseguir que et vinguin a la teva botiga. I és evident que el consumidor, doncs, moltes vegades, vol comprar sense vindre a la teva botiga. Per tant, has d'estar digitalitzat, sí o sí. I insisteixo, no és un tema de tecnologia, és un tema de procés. No et digitalitzis i després entreguis la primera comanda de forma incorrecta, perquè això et penalitzarà molt. Però dos, estic totalment en contra dels que es diuen que el comerç físic està condemnat a mort. Jo estic ara en el curt plaç és un sector que està patint molt i és evident. Però jo crec que el comerç de les nostres ciutats i dels eixos comercials no desapareixerà. I d'aquí 2-3 anys les botigues que han tancat segur que tornaran a obrir-se. I els indicadors ho mostren, el 84% segueix comprant en el comerç de proximitat. Però també hem de saber explicar, i moltes vegades no sabem, que el comerç de proximitat, la lluita no és només en preu. La qualitat, el tracte personalitzat, el concepte de RSC i, per tant, d'arrelament a la comunitat, això s'ha de saber explicar. I moltes vegades jo crec que no ho sabem explicar. O sigui, l'únic efecte bo de la pandèmia, l'únic, i perdó, és que la gent, quan ha vist que nosaltres portàvem tots, tots vosaltres, nosaltres, tothom, tothom dèiem sempre i pregonàvem que el comerç vertebrava les ciutats i el consumidor no ens fotia ni cas, amb sinceritat. Ha vingut la pandèmia, hem tancat totes les ciutats i el consumidor ha dit, carai, tu, doncs potser sí que tenies raó. És l'única cosa bona. Però insisteixo, la gent no comprarà per pena. Potser comprarà per pena demà. Però cal explicar-li a la gent la vinculació, la comunitat, el servei, la qualitat. Però jo crec que el comerç físic està en molt bona situació per tornar a recuperar el que era en els propers anys. I si quan parlo de l'online, parlem de venda a distància. O sigui, en producte fresc, el WhatsApp és el que mana, o la compra telefònica. Me lo prepares i passo a buscar-t'ho. Vull dir que no tots són posar portals. Que important aquesta diferència. No és el mateix consciència que pena o llàstima. És a dir, el consumidor el que té és consciència d'on compra i per què compra i com reportarà això en la seva comunitat. M'has fet pensar ara, quan parlaves de la digitalització del comerç, ahir mateix els companys de Pimec Comerç treien un estudi amb unes dades que invitaven bastant a l'optimisme, no? En el sentit de les pimes comercials que continuen apostant per lo presencial, però cada cop, arran de la necessitat, si tu vols, els últims mesos s'han digitalitzat més i tenen més capacitat per vendre també a distància, com deies, no? Amb el WhatsApp, ni que sigui. Sí, jo crec que serà un Black Friday molt promocionero, perquè és evident que hi ha molt estoc, sobretot en sectors com el textil, hi ha molt estoc que no s'ha tret encara. Jo crec que serà un Black Friday molt promocionero. També és veritat que hi ha alguns indicadors de que potser no tanta gent comprarà aquest Black Friday com l'any passat, també diuen això. Però, per exemple, ja ho deia abans, hi ha una companyia, una empresa catalana, una empresa familiar catalana d'electrodomèstics que ha fet una aposta per un Black Friday amb component més social o de comunitat. És a dir, et faig un descompte, però després jo també faré una donació a l'hospital, em sembla que és el Clínic, per la investigació en la Covid. Bueno, hem de veure. Jo la veritat és que el Black Friday, a banda que serà promocionero, no soc capaç de predir res més. Això sí, el que deies és absolutament cert. Sí, amb les restriccions que tenim a dia d'avui de mobilitat i de no poder sortir del confinament perimetral municipal des del divendres a les 6 del matí fins al dilluns, és evident que qui hagi desplegat canals online o a distància, quan dic online, insisteixo, ja no és un marketplace, també pot ser, ara també veig un comentari, xarxes socials, a Instagram, sí. És a dir, són canals, jo dic venda a distància sempre ja, potser no cal que tinguis un portal, només que tinguis un bon canal d'Instagram, vull dir, però qui hagi desplegat canals de venda a distància tindrà millor que qui no. Però no ara pel Black Friday, sinó per el desembre, Nadal, pel gener, pel febrer i pel març i pel rest de la seva vida. I una última pregunta, Roger, per anar tancant. Perquè a mi ja em va cridar l'atenció quan vam veure la primera versió de l'estudi i avui me l'ha tornat a cridar. En els diferents formats comercials i les valoracions que en fan els diferents perfils de públic, el comerç de proximitat i els supermercats, ho hem vist, són el format més ben valorat i amb diferència. No és tan així en la pregunta que fem sobre eixos comercials. Això vol dir que els eixos tenen encara marge de millora,
que és a través de la col·lectivització de serveis. Com visualitzes el futur dels eixos? Els eixos, és clar que han de mancomunar i col·lectivitzar serveis, això és indispensable, i el rol de les associacions aquí és clau i l'avantprojecte de llei de les APEUs és clau. És a dir, el projecte de llei de les APEUs és una eina important per poder precisament a les associacions i eixos comercials empoderar les associacions o per poder desplegar i gestionar el territori. També jo crec que tots els que estem aquí entenem que és un eix comercial i entenem que és el comerç de proximitat i sempre fem i separem les dues coses. I jo també tinc que ser sincer, jo tinc la sensació que la meva àvia no entén la diferència d'una cosa amb l'altra. Per tant, moltes vegades, tot i que ho separem, metodològicament seria quasi més interessant o sumar-los o juntar-los en un sol concepte, perquè això és vocabulari molt propi dels que estem aquí. Però jo tinc moltes vegades la sensació que... I sempre volem separar-ho, i els consultors els primers, el que és un eix del que és comerç de proximitat. Però jo moltes vegades tinc la sensació que la gent distingeix un hipermercat d'un supermercat, però i el que és un eix. A Barcelona potser està més clar, però en pobles petits, home, el comerç de proximitat i que el que tinc al carrer principal, allò és l'eix, tot va al mateix paquet. No sé, és una opinió personal. A veure, esperem... És autocrítica, quasi, però... Escolta'm, doncs ens hem anat a l'hora i mitja pràcticament. Penso que és moment que anem tancant. Ho recordem, i a més el xat ha sortit també. L'estudi el podeu sol·licitar al web del FECAM, a la pàgina web del Departament d'Empresa i també, ens ho recordaven des de Consum, a la web de l'Agència Catalana de Consum, el podreu trobar. Mitjans, doncs, a partir del servei de premsa del Departament, podeu consultar preguntes o demanar alguna explicació més concreta, ja sigui al Roger o ja sigui a les directores. I Roger, espero el teu WhatsApp pel meu aniversari, el teu sí, que és aviat, Escolta'm, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres. Adéu-siau a tothom. Bona tarda.